Si Protecció Civil ens ha de rescatar, ves que no ens derivin a l'hospital. A Catalunya hi ha gairebé 200 hospitals. Tot i així, alguns han desaparegut amb el pas del temps. És el cas de Manresa, que havia arribat a tenir 5 centres hospitalaris. Doncs bé, als anys 80 es van fusionar la Fundació Altaia, que ara rememora els seus orígens amb una exposició que, entre altres coses, Sergi Lladó de Canal Taronja doncs recrea com era un consultori antic amb tots els seus utensilis. Mira, de fet, ara estic a un consultori mèdic, però clar, del segle passat, hem tornat enrere. I al llarg de tots aquests anys, doctor Sant, Francesc, suposo que hi ha hagut una evolució en el món dels consultoris, no? Veig, jo, Santa, i tant que sí. Com ha evolucionat? Mira, jo porto 52 anys d'exercici. En aquests 52 anys, una primera fase, només hi havia tres mitjans de diagnòstic. La història clínica, la radiologia i el laboratori. Això es va anar aguantant fins l'any 62, en què va entrar en escena la figura de l'anestesista. I això va representar una irrupció extraordinària en el món de la cirurgia i la traumatologia. Després, l'aparició de noves tècniques, concretament l'ecografia, el TAC, la ressonància, la gammagrafia, això va ser una revolució que va canviar completament tota la fisionomia de la primera fase que us he explicat. I la tecnologia va ajudar molt a fer aquest canvi, no? Aquesta evolució. I mira, així era, Pere, un consultori al segle passat. I mira, per exemple, aquí tenim una orla de Facultat de Medicina on apareix el doctor Sant. D'altra banda, hem parlat del metge, del doctor, però clar, les infermeres. Pilar, vinc aquí com si estigués a consulta. Pilar, tu estàs en actiu, sí, encara, portes ja gairebé 50 anys treballant aquí. Com ha evolucionat el món de les infermeres? Ui, moltíssim. M'ha fet una evolució de 360 graus en dues generacions, no? Abans no fèiem cap anotació oficial, depeníem totalment de les ordres del metge. Actualment tenim un registre propi, tenim gestió de malalts. Penso que això ha estat el més important. A l'entrar a la universitat va ser en el seu moment molt important, però que la gestió de casos d'infermeria és el més. I ara començarem amb la prescripció d'infermeria, que també ha estat un pas molt important. L'empoderament, eh?, de les infermeres. Exacte. Després, si podem, Pilar, mires el constipat aquest que fa uns dies que arrossego, ja que tenim aquí el consultori. Pere, Montse, clar, també ha canviat l'atenció sanitària pel que fa al material, no? Aquí tenim, per exemple, un marcapassos de l'any 70. Sí, això és un marcapàs extern que estava a tots els carros de reanimació cardíaca en cas d'una aturada. Llavors ha canviat una mica la forma, però el sistema és el mateix. I llavors servia, doncs, en un moment d'emergència, doncs, per estimular el pacient quan estava connectat amb unes amb uns electrodes que es posaven, que vindria a simular això, però era una que anava adaptat a la pell. Això era extern, però ara ja se'n fan interns, no? Sí, en aquell moment també, però això sí que ha canviat molt. Aquests ja són versió moderna, perquè els que són, o sigui, dels anys 70 o potser una mica abans, el seu tamany doncs era així, i de gruixària doncs eren potser feien un centímetre. Què produïa? Moltes lesions de la pell i era un engorro per la persona que el portava. I això ha anat canviant, eh? Això, aquest és un actual. Són més petits. Montse, gràcies. Sí. És un dels exemples d'aquests elements que s'estan recuperant. Clar, hi ha un altre tema, que és el tema dels arxius, dels historials mèdics, no, Carme? Que suposo que la cosa també ha canviat. Moltíssim. Això ha canviat gairebé tant com la vida. T'ho imagina't que es posava tot el material, diguéssim, les proves que es feien, les radiografies, les ordres, tot s'escrivia. Sí. I s'escrivia amb unes planxetes que llavors, quan el malalt marxava d'altes, es posaven amb aquesta història clínica, que li donaven un número. Amb aquest sobre anava tot el que se li havia fet, tota la història clínica del malalt. Això es baixava baix a l'arxiu, i aquests arxius, com comprendràs, podien tenir fins quilòmetres de llargada. S'omplien moltíssim. I llavors, diguéssim, el canvi d'avui dia és que ara amb l'ordinador ho trobes tot només interessant. Us ho va facilitar tot, eh? La tecnologia. Facilitar la tecnologia per nosaltres ha sigut la salvació. La salvació. Sí, moltes gràcies, Carme, perquè tu vas viure tot això, no? Tot aquest procés d'arxivament, i el que ha viscut tot aquest procés de recopilació de tots aquests utensilis, de totes aquestes fotografies, és, entre d'altres, el Jordi. Com ha anat això de recopilar tant i tant material, tant patrimoni, Jordi? Bueno, doncs l'exposició que esteu veient és fruit de més d'un un any d'intens treball, no?, amb un grup de professionals que d'alguna manera ells van agafar aquesta iniciativa amb la finalitat de preservar, no?, la memòria històrica
d'Altaia. Amb aquest objectiu, fa el juny de l'any passat, es va crear el que és la Comissió Històrica, la Comissió Patrimoni Històric d'Altaia, i durant tots aquests mesos s'ha encarregat de recopilar arxius documentals, fotografies, material sanitari en desús, testimonis de professionals en actiu i també professionals jubilats que hem enregistrat en vídeo, i des d'aquí el que sí que voldria agrair és la participació de més de 100 professionals d'Altaia, posar en valor que han participat d'una manera o una altra amb la consecució d'aquest objectiu. Doncs fins a final d'any estarà aquesta enorme exposició al vestíbul de l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa de la Fundació Altaia, que com hem explicat, Pere, és curiós que abans a la ciutat de Manresa hi havia hagut fins a 5 hospitals que aquest segle es van unir en el que és ara la Fundació Altaia. Em vaig canviar el constipat, vale? Molt bé, esperem que et curis aviat. I escolta'm, sembla mentida, fa 50 anys i només d'aquests aparells? Ah, com passa el temps. Mica, millora't, eh?